Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui us porto el wrap-up del mes de desembre, és a dir, el darrer mes del 2023, en el que vaig llegir francament bastant, tot i que coses molt curtetes. Suposo que ja vaig arribar exhausta a final d'any i necessitava coses fàcilment digeribles, sobretot amb les festes de per mig. I avui tenim un convidat molt especial, tenim el meu gos aquí, que estarà doncs, fent les seves cosetes, llepant-se... Bueno, ja sabeu, les coses que fan els gossos, així que si sentiu algun soroll estrany, és el Bilbo. Sembla que no fa falta dir res més i anem directes a començar el wrap-up del mes de desembre. Del primer llibre que vaig llegir, ja us n'he parlat a Instagram, va ser un llibre que, vaja, em va fer viure una experiència sense precedents. Es tracta de The Exorcist House, del Nick Roberts, i que és un dels pitjors llibres que he llegit en la meva vida, però que m'ho va fer passar superbé. I us explicaré el mateix que vaig explicar per Instagram, que és que a principis de desembre, la setmana del pont, vaig agafar el coronavirus per segona vegada el 2023, que de fet no l'havia agafat fins al 2023 i llavors vaig dir, bueno, ració doble, si us plau. I diguem que a mi el virus aquest, doncs, si seva una miqueta, jo no estic acostumada a tenir febre i cada cop que he tingut el coronavirus he tingut febre. Suposo que potser estic poc acostumada a estar enfebrada. Llavors estava fatal, m'arrossegava pels llocs, anava del llit al sofà, no volia fer absolutament res, no podia ni aguantar el llibre, i de fet per això vaig decidir llegir un llibre en digital, perquè així puc estar en posició horitzontal, la meva posició preferida, i més quan em trobo malament, i fins i tot a les fosques, i estar llegint aquest llibre. I bàsicament, de què va The Exorcist House? Pues, com diu el títol, tracta d'una família que es trasllada a casa d'un exorcista, que va morir ja fa un temps. Ells no saben que és la casa d'un exorcista, però es traslladen aquesta casa al camp per reformar-la i vendre-la. O sigui, en teoria han d'estar només un temps allà, ¿vale? La família està passant, doncs, per un... No estan en un bon moment. La dona està embarassada, li va posar les banyes al seu marit, que ell no ho sap, però hi ha com una mena de tensió en la relació, i tenen una filla adolescent que, bueno, pues, fa coses de noia adolescent, es revela i tal. Llavors se'n van a viure aquí, perquè sí, es veu que va superbé quan estàs embarassada, a mudar-te i a sobreposar-te a arreglar una casa. I gairebé només arribar troben que hi ha un pou tapiat al soterrani i amb unes creus, i no se'ls hi acut res més que treure les creus, obrir el pou, i clar, comencen a passar pues, coses xungues. I a més, ve un dels obrers que havia treballat en la construcció de la casa i els explica que el seu cap, que també havia treballat en la construcció de la casa, s'havia estat comportant d'una manera molt estranya des que havien treballat allà i que, de fet, s'acaba de suïcidar. I ell diu, bueno, preneu-vos-ho com vulgueu, però jo us ho explico, perquè a mi m'ha donat mal rotllo i penso que potser ho heu de saber. I ells diuen, bueno, que raro, però ens quedarem aquí. Allò típic de les pel·lis de por que tu dius, jo ja estaria a dos continents de distància i vosaltres us quedeu aquí mentre el dimoni us està assetjant. La cosa es comença a desmadrar, hi ha escenes molt tòpiques de pel·lis i de llibres de por, és com una espècie de refrito, una barreja de coses que ja hem vist, però és tan passat de voltes, tan fals, tot tan sèrie B, que jo vull pensar que fins i tot era, en certa manera, la intenció de l'autor, crec que no, però m'intento autoconvèncer, que m'ho va fer passar superbé. Jo me'n recordo que vaig estar subratllant coses allà amb la funció de subratllar, vaja, i passant-li a un amic meu, que pobre, em va estar consolant durant tota la meva llarga malaltia, aquesta malaltia de dos dies. I vaig riure moltíssim, no sé si pels deliris de la febre o què, però m'ho vaig passar pipa. Ara no crec que torni a llegir un llibre d'aquest home. No entenc l'alta puntuació que té a Goodreads, perquè és veritat que és un llibre que té 4 i pico estrelles, que ja sé que normalment no t'has de fiar d'això, però bueno, sempre ajuda, no? Serveix una mica de guia. I jo no em puc creure que hi hagi milers de persones que s'han llegit aquest llibre i hagin dit, buah, és el millor llibre de terror que m'he llegit en la meva vida, perquè dius, o una de dos, o hem llegit un llibre diferent, o us fa falta llegir més llibres. Després vaig llegir Ara no miris, de la Daphne du Maurier, que bueno, ja em va enamorar quan vaig llegir Rebecca. Em va encantar, em va semblar tenir una prosa així super lírica i una atmosfera com molt xunga, molt, pues ja sabeu del que a mi m'agrada. I Ara no miris és un relat i ens trobem una parella que estan a Venècia i s'estan intentant refer després de la mort
de la seva filla, la seva dona mai ha tornat a ser la mateixa i els homes, com sempre passen en aquestes històries, sembla que han pogut tirar endavant. Jo no sé si és que són insensibles, si és un tòpic o què passa, però és veritat que sempre és ell el que sembla que ho porta millor, no? I ella és la neuròtica, que dius, hosti, doncs has perdut una filla, què menys, que està fatal. Mentre estan a Venècia i sembla que poden reviscolar la seva relació, coneixen a unes bessones molt estranyes i una d'elles els diu que és una espècie de mèdium i que ha vist a la seva filla. Que la seva filla està allà entre ells i la dona, que començava ja com a semblava un altre, s'estava animant, doncs es comença a obsessionar un munt. I l'home es comença a obsessionar amb que la dona estigui obsessionada. I el relat es converteix en una persecució pels carrers de Viena perquè l'home vol allunyar la seva dona d'aquesta gent i se les van trobant a tot arreu. I fins aquí us puc dir perquè és una cosa molt curta i que també es basa una mica en el gir, en aquell... Ah, no t'ho esperaves, eh? Doncs no, jo no m'ho esperava. Després vaig llegir Infiltrado del K.J. Parker, que és la segona part de... No sé si la saga té un nom, però la primera part es deia El demonio de Próspero, en el que seguíem un exorcista amb mètodes molt poc ortodoxos, que feia quasi ben més por que els dimonis que havia d'exorcisar. I en aquest cas, doncs, per contrari, seguim amb un dimoni. El que passa és que aquest dimoni, que té una tasca dins d'aquesta lluita entre el bé i el mal, se li dona una mica malament, perquè va tenir una mala experiència i l'han qualificat com a fràgil, que són uns dimonis ja que han passat per un moment traumàtic i pues, no estan a tope amb les seves capacitats. El que em va agradar d'aquest llibre, igual que amb l'altre, no és tant la història, sinó és més aviat doncs, les reflexions, perquè tu estàs al cap del dimoni, i aquest autor escriu d'una manera com molt sarcàstica, és molt irreverent, i també et subverteix les expectatives, no? Un dimoni és una cosa temible i aquí tenim un dimoni que gairebé l'hauríem d'enviar a teràpia. A més es forgen unes amistats, unes relacions pues, improbables que fan gràcia de veure. Per exemple, té llargues converses aquest dimoni amb el germà d'un monestir i és molt interessant veure un dimoni en aquesta situació. Un altre llibre que vaig llegir va ser Les 12 direccions del vent de la Úrsula, de la mestra Úrsula K. Le Guin, que em vaig comprar per Sant Jordi de 2023 i ara fins al desembre no me'l vaig llegir, i a més em vaig proposar dosificar-lo, perquè el que sol fer amb els llibres de relats, això és un llibre de relats, és llegir-los tots seguits, i trobo que no em dóna temps de digerir-los, no els paeixo bé, i llavors potser encara que els gaudeixi no els gaudeixo tant com podria arribar a gaudir-los i se m'obliden de seguida. Llavors em vaig proposar, en comptes de consumir-los així ràpidament, doncs llegir-ne un, pensar-lo i com a molt ràpid em vaig posar la proposta de llegir-ne un al dia com a molt. I així ho vaig fer, i aquest llibre, que té 17 relats, em va durar tot el mes de desembre i em va durar unes bones estones al mes de desembre. Jo havia intentat llegir a Úrsula K. Le Guin amb La mà esquerra de la foscor, i la veritat és que se'm va fer molt difícil. Em plantejava unes idees molt interessants, però el que és l'argument potser és el que era de menys. Llavors, no vaig acabar de gaudir-lo gaire, però tenia molt clar que jo volia continuar llegint-la, perquè, ja us dic, planteja coses que veus que clarament estava molt avançada al seu temps i que a vegades els hi hem donat crèdit en altres autors i potser ella ha passat més desapercebuda. No dic que sigui una autora desconeguda, perquè sens dubte no ho és, però es mereix una fama encara més gran de la que té, trobo. I gràcies a Déu, pues, gràcies a Déu no, gràcies a les editorials, estem tenint cada vegada més obra seva traduïda al català, i jo ho agraeixo molt perquè ja tinc ganes de continuar llegint. I aquest cuquet que m'havia quedat amb La mà esquerra de la foscor s'ha complert amb aquest, perquè continua plantejant relats que potser sí són més filosòfics, no? Planteja temes, tesis, que són més de pensar-les, però potser en un format curt ha sigut com més fàcil de digerir. És difícil parlar d'un llibre de relat sempre, perquè clar, no pots parlar un a un, però sí, òbviament, el que s'ha de destacar, i que jo crec que destaca tothom, és Els que se'n van d'Homeles, que de fet és el penúltim relat que trobeu aquí. Valen la pena tots, però per mi és el més destacable, i que planteja bàsicament si val la pena, si és just sacrificar un sol individu, i que tothom sàpiga que està en unes condicions deplorables, sacrificar-lo pel bé de la resta de la humanitat, perquè tothom visqui amb les millors condicions possibles.
un relat que us recomano molt que llegiu, igual que tots els relats que hi ha aquí. I ara pel 2024 em vull llegir Un mag de Terramar, que ja el tinc a les meves lleixes esperant-me, i començar aquesta saga a veure què tal. Després vaig començar un llibre en digital que em va agradar tant que vaig dir, l'he de comprar. És aquest llibre que té la portada més espantosa que he vist en la meva vida. Bueno, potser no la que més, però és bastant lletxota. Vull dir, no és un llibre que cridi per la seva portada, ja sabem que no és l'important, però bueno, ajuda. És Blood Over Whitehaven, de la ML Wang, i és un llibre autopublicat, raó per la qual potser també pues, la maquetació no és la millor. I me'l vaig començar a llegir i em va semblar que, com m'estava agradant, era una bona idea, no? A part que m'agrada tenir els llibres que m'agraden, doncs donar suport a una autora que s'autoedita ella mateixa, no? I què és això, a part d'un dels millors llibres de fantasia que he llegit el 2023? Doncs és una fantasia amb tocs d'Arc Acadèmia sobre una noia que és la primera que es pot presentar a uns exàmens per aconseguir entrar com als alts estaments dels mags, perquè només deixen fer un examen a una dona cada 10 anys i no l'han passat mai. Les dones estan relegades doncs, a fer de professores o altres tasques més quotidianes. Ella és tan bona que l'han de deixar entrar i a partir d'aquí doncs, representa que ha de començar a investigar amb els seus companys, que evidentment no li posaran gens fàcil. I de fet, només arribar representa que li han d'assignar un ajudant i no li assignen. Agafen el conserge que està fregant els terres i li diuen aquest serà el teu ajudant. I a més és una persona a la que menys tenen molt perquè és un immigrant quen de les terres com salvatges de fora de Tirant, que és la ciutat on ens trobem. A fora d'aquesta ciutat hi ha unes tribus que de tant en tant intenten entrar a la ciutat, que està protegida com una espècie de cúpula de màgia, perquè hi ha una espècie de plaga que se'ls emporta tots per davant. Hi ha molts d'aquests immigrants que arriben a la ciutat i pues, es fan servir per fer tasques molt bàsiques i que de fet els tracten fatal a tots. El que resulta és que aquest conserge que tant menyspreen, quan la Siona, que és la protagonista, li comença a ensenyar coses de màgia perquè la pugui ajudar, doncs no és tan curt de gambals com el pinten, perquè és una persona totalment capaç. I entre els dos comencen doncs, a tirar endavant les investigacions de la Siona i descobriran una cosa, que és que aquesta màgia seva doncs, té un preu molt alt. Aquesta energia que agafen surt d'algun lloc. Em va semblar un llibre que té com un tema, una intenció política molt clara, similar al que feia R.F. Kuang a Babel, potser una mica sense anar tan a sac, tot i que no, vull dir, si el llegeixes i no entens de què va, no te l'has llegit, vull dir, no et pot passar desapercebut. Va clarament contra el colonialisme, contra l'espoli de recursos, contra el racisme, contra el masclisme, no és una cosa que sigui molt velada, però sí que trobo que fa una bona feina de no pontificar, sinó que gràcies a la pròpia trama doncs ja va sortint tot. I a més el sistema màgic em va semblar molt interessant perquè està com basat en la programació, ells escriuen com uns encanteris que s'assemblen molt a la programació, al poc que jo sé de programació, i de fet confirmat per l'autora es basa en la programació. I la veritat és que a part de l'interès, no és aquest gir de quin preu té aquesta màgia, però també són molt importants els personatges, el que senten, el que expressen. A més, no hi ha blancs i negres. La Siona és una noia que ha viscut sempre a Tirant, per tant no coneix ni la vida fora de Tirant, ni com viuen aquests immigrants. Llavors té actituds que el seu company, el Thomil, doncs, clarament veu que són nocives o incorrectes o ofensives cap a ell, però ella no coneix res més i evidentment que la jutja per això, però no ens deixa nosaltres en la posició de dir és una mala persona perquè tal, sinó et diu mira, no ha conegut res més, ara que ho coneix sí que està en posició de fer alguna cosa per esmenar-ho, no? I bueno, això no us en vull dir gaire més perquè vull dir, sé que m'he posat bastant pesada bueno, des del desembre amb aquest llibre, però és que sí que m'agradaria que llegís més gent. És un llibre que no és perfecte, trobo que si El Wang tingués un editor doncs llavors podria ser que s'acostés bastant a la perfecció, però per mi ha sigut un dels millors llibres de fantasia d'aquest any, i ja no d'aquest any, sinó de la vida, del món. És molt original i bueno,
que el llegiu, si podeu, sisplau. Després vaig llegir un llibre que em feia moltíssima il·lusió llegir, que és Les Indignes, de l'Agustina Basterrica. Aquí es va cometre una injustícia molt gran, que és que jo vaig demanar a eBiblio que el compressin, perquè tenia... quan em vaig enterar que ja sortia, dic, no pot ser. I ja quasi bé anava tard. I els vaig demanar i em van dir, vale, en uns dies els tindràs. I jo entrant cada dia, diverses hores, a mirar si ja hi era el llibre per poder-lo demanar a la primera... I quan per fi vaig entrar i hi era, ja l'havia reservat algú. I de veritat, o sigui, em va entrar... Quina malícia que em va fer! Però per sort, com que no és un llibre gaire llarg, doncs en un parell de dies el vaig poder tenir gràcies a la persona que se'l va demanar, que se'l va llegir prou ràpid, o el va deixar lliure prou ràpid perquè jo el pogués agafar. Agustina Basterrica és una autora argentina que ja havia escrit a Cadáver Exquisito, que és un llibre que em va flipar. I en aquesta ocasió ens torna a portar un llibre molt curtet i molt pertorbador, que sembla que és el que li va a ella i el que a mi m'agrada que escrigui. I ens trobem en una espècie de monestir, no sabem molt bé on estem, en quin moment estem, ni gairebé com s'organitzen. Però a poc anem veient, no?, que hi ha com unes jerarquies dins del monestir, hi ha com unes germanes que tenen més privilegis i que tenen uns dons, no? N'hi ha unes que representa que veuen la paraula del Senyor, les altres la senten, tal. Però a més són una espècie de monges que estan mutilades, representa per poder fer que els altres sentits s'expandeixin. Llavors, totes volen arribar a ser, no aquestes, sinó les... Ara no me'n recordo com es deien, em sembla que eren il·luminades, que representa que són completes, vaja, no les mutilen de cap manera, però les tenen allà com... Són com una espècie de profetes. Enmig de tot això hi ha una mica de mal rotllo, perquè, bueno, a part del tema de que mutilen gent i això... La mare superiora, diguem, és superestricta amb elles, de tant en tant troben gent com el llindar d'on comencen els seus terrenys, si és dona l'agafen, si és home no se sap molt bé què passa, imposen molts càstigs en aquest monestir. Estic sent vaga expressament perquè part de la gràcia és que no sàpigues què està passant fins que t'ho desvella l'autora. I he de dir que part de la gràcia és estar perdudíssim durant la major part del llibre. Finalment, però, hi ha la satisfacció de que t'expliquin per què. No és un gir en plan de oh, el gran secret. Tu, mica en mica, hi ha unes peces del puzzle que pots anar com enganxant, no? I entendre en quina situació estan. I, pues, és que, sí, millor que no en sapigueu res més. Sembla que em repeteixo, que vaig dient això. Si us va agradar Cadáver Exquisito, el llegiu. Ja, no cal ni que us ho plantegeu. El llegiu. Punt. Si no heu llegit Cadáver Exquisito o no us va agradar, us mireu una mica de què va i cuidadín, perquè sí que és veritat que, bueno, és un llibre de terror, però no de terror de susto, sinó de terror de, pues, hi ha molt body horror, l'ambient és feresta, que és molt obscur, i no és un llibre que sigui de flors i violes, però m'agrada la manera en què l'Agustina Basterrica que t'explica coses terribles, però fent una mica així com de ficció literària d'aquesta, en plan, escrita com... No amb floritures necessàriament, però que tampoc no es centren en el gra, sinó que li importa més la forma que la forma de les paraules, vull dir, que l'argument, no sé, no sé com explicar-ho, tot i que l'argument també té certa força. No sé com dir-ho, que no és un llibre d'acció, vale? És un llibre de pensaments. Després vaig llegir un altre llibre supercurtet que es deia Heart, Hound, Havoc, d'algú... d'una persona que es diu Freydis Moon, és que no en sé gaire, llavors no sé, tinc entès que hauria de fer servir ell per parlar-ne. Vale, aquest llibre és part d'una saga que de fet encara no he continuat, i hauria de continuar perquè, bueno, em va agradar força. Tracta d'un exorcista, novament, que es planta a casa d'una persona perquè l'han cridat, perquè hi ha alguna cosa a casa d'aquesta persona. I, bàsicament, s'hi ha de quedar uns dies i ell és un home trans, la persona que viu allà és no binària i al final s'estableix una relació entre ells, van sorgint coses, la persona que viu en aquesta casa és, té com una... No és mag tipus Harry Potter ni mag tipus Màgia Borràs, però té una màgia, no? I entre els dos intentaran expulsar aquesta cosa, aquesta presència que hi ha a casa seva, que ja ben ràpid veurem que no és ni un dimoni ni un fantasma, és, més aviat, és com una part de la vida d'aquesta persona que viu en aquesta casa que no ha acabat de deixar enrere.
És un llibre que té elements d'ocultisme, però que no és ben bé de terror, vull dir, no fa por. És més aviat que jugo amb aquests elements doncs, per parlar-te d'altres coses i ho manté tot bastant light. Ara he de llegir els altres dos, que em sembla... Vull dir, no tinc cap mena de pressa perquè tampoc és que m'entusiasmés més, però és un llibre que està bastant simpàtic. Després vaig llegir una novel·la gràfica, que ara feia molt que no llegia cap, i és Balada para Sophie, de Felipe Melo i Juan Cavia. I aquí seguim una periodista que es va entrevistar a un... Mira, de fet, aquí el tenim. A un pianista famós, que ara ja és gran, i que ningú ha sabut res d'ell durant molt de temps. És un home que s'ha convertit com una mica en un ermità, però per coses de la vida doncs, accedeix a que aquesta noia li faci l'entrevista i li explica tota la seva vida, la rivalitat que va tenir amb un altre pianista que... Per ell no va tenir les mateixes facilitats que ell havia tingut i igual no va aconseguir arribar tan enllà com ell, però ell, el protagonista, vull dir, sempre l'ha considerat molt millor pianista i mai ha pogut superar-lo en res. És a dir, potser el protagonista era qui guanyava els concursos, però ell pensa que moralment l'altre estava per sobre d'ell. A més, veiem com per arribar a la fama doncs, es converteix en un personatge, ell igual li interessava més tocar un altre tipus de composicions i es converteix en una mica en un dandy i surt de la tele i coses d'aquestes. Llavors... Anem seguint pues, durant tota la seva vida, com s'enamora, com pues, pren decisions que no, ell no hi està conforme. El llibre no el jutja, deixa que sigui ell qui es jutgi, perquè és veritat que és un home que està molt turmentat. I bàsicament la gràcia és aquesta, no? Viure tota la vida d'aquesta persona al seu costat i seguir un personatge que no és ni bo ni dolent, un personatge així gris. M'ha agradat molt, sempre m'agrada quan segueixes la vida d'una persona i sobretot quan no t'ho planten tot tant ni blanc ni negre. El dibuix és preciós, la paleta de colors més encara. I em sembla que és una novel·la gràfica que podeu llegir fins i tot els que no soleu llegir còmic o no us sol agradar, perquè és molt literari. Seguint amb la meva tradició de llegir coses curtetes al mes de desembre, vaig llegir Les marees negres del cielo de Neon Young, en què ens presenten un món de fantasia, així com oriental, en el que seguim a dos bessons. En aquest món les persones no trien el seu gènere fins... O sigui, neixen sense gènere i el trien doncs, quan han decidit què són. Seguim aquests dos bessons durant diversos anys. Tenen una mare que és la tensora, que és com que controla el territori. I la veritat és que no tenen molt bona relació amb la seva mare, que els va enviar ja a un monestir. De fet, els va tenir com a pagament per l'abat del monestir. Perquè ella li va prometre un fill i, bueno... Va dir, vale, li he promès un fill, què faig? Doncs a parir com si fos ben bé una màquina espanadora, no? I va tenir dos nens, nens, nenes, nenis. I els envia allà, es crien allà i tal, però ells estan molt en contra de la seva mare i les seves polítiques. I llavors va una mica d'això, no? I també dels dos camins que emprendran cada un dels bessons, perquè comencen com gairebé com una única entitat de no ens separaran, anirem sempre junts i la vida doncs els porta per camins diferents. Hi ha una cosa com molt significativa, no? Que hi ha un moment en el que la Mokoya decideix que és una noia i l'altra que, per desgràcia no me'n recordo com es deia, decideix que és un noi, no? És com molt simbòlic de, vale, hi ha una escissió entre ells i també pues, camins diferents en com s'enfrontaran a la seva mare, no? Cada un ho fa de la seva manera. I a més s'han d'enfrontar al fet de que molta gent contrària a la mare no es fiï d'ells perquè ells, clar, estan lligats per família amb ella, no? Llavors, quan el noi intenta unir-se a la revolució, tampoc no... És com que no encaixen enlloc. I ara m'he de llegir els altres, que no sé si n'hi ha 4 o 5, i està interessant. El que passa és que trobo que hi ha molta ambigüitat, fins i tot amb el sistema de màgia. Jo encara no acabo d'entendre com funciona. Tenen com una espècie de màgia que poden accedir al remanso, em sembla, la remància. Accedeixen a un lloc, però un lloc que no és físic, i treuen energia d'allà, i amb aquesta força, doncs, fan les seves coses, les seves mogudes màgiques. No sé si en els altres llibres quedarà més...
més clar, però la veritat és que tampoc no fa gaire falta, perquè el llibre sobre això és del que menys va. Després vaig llegir, gràcies a la meva amiga Jules, que sempre em crea necessitats, Los Santos Inocentes, del Miguel Delibes, que, novament, és un llibre molt curtet, és un clàssic espanyol, segurament ja el coneixeu, i ens parla una mica, doncs, de la relació aquesta entre servidors i servits. A l'Espanya profunda, no?, hi ha aquests, aquestes persones que són famílies senceres que servien als senyoritos i que estan a la seva disposició amb tot, no només pel treball domèstic o per treballar per ells, sinó que quasi bé, o sigui, els senyoritos disposaven d'ells per qualsevol cosa. No tenien una vida pròpia i a més, bueno, veus com els tracten i tal, no és cap sorpresa, em sembla, per ningú a dia d'avui, però t'omple de malícia. Em va agradar moltíssim, em va fer molta pena i sobretot em va fer enrabiar, però bueno, aquests llibres em sembla que sempre em fan enrabiar i una mica és com la seva finalitat, no? I també fa una mica de ràbia veure que després de tants anys aquestes estructures, potser no tal qual, però se segueixen reproduint, és molt fort. Però bueno, és un clàssic que m'alegro d'haver llegit i que per desgràcia continua molt vigent. I per acabar, arriba el llibre aquell estrany, no? A vegades, les meves llistes de llibres, sóc conscient de que són com d'una temàtica molt concreta i després de cop surt un llibre que no té res a veure i sol ser el llibre del club de lectura en el que estigui en aquell moment i en aquest cas és, pues, The Guernsey Literary and Potato Peel Pie Society del club de lectura en anglès en el que estic, un llibre per al qual no donava 2 duros i que em va agradar moltíssim. Jo quan vaig llegir de què anava aquest llibre, la veritat és que, prejudicis a tope, vaig pensar, buah, serà un llibre superñoño i, pues, no és el tipus de llibre que a mi em crida. Representa que després de la Segona Guerra Mundial hi ha una escriptora que està, bueno, s'està enviant cartes amb l'editor, amb companys seus i tal, i un dia rep una carta d'un home que viu a una illa de... viu a Guernsey, que és una illa d'aquestes del Canal de la Mànega, i li explica que en un llibre que ell té de segona mà ha trobat la seva direcció, ha trobat el seu nom, i comencen a cartejar-se. I l'escriptora es comença a interessar molt per la vida en aquest poble i per aquesta societat literària, no?, del pastís de pell de patata, que és una societat que van crear durant l'ocupació alemanya, perquè els alemanys van ocupar aquesta illa i les trobades havien de ser una mica clandestines. Llavors, per lliurar-se del càstig, perquè havien fet un sopar que no podien fer, perquè els alemanys tenien fins i tot comptats quants porcs hi havien, no es podien matar perquè representa que tot el menjar anava per alimentar les tropes, doncs s'inventen que s'han reunit per parlar de llibres i cola, però llavors a partir d'aquí realment comencen a reunir-se i a parlar de llibres. El llibre tracta sobre això, no?, sobre els llibres, cada gustos que té cada un, però sobretot tracta sobre l'ocupació alemanya que va haver en aquesta illa, les conseqüències que hi han hagut després, i ens va presentant a cada personatge a través de les cartes que envien a la escriptora, que també és personatge principal, perquè clar, també té trama, ella l'interessarà aquí, s'interessarà per la illa, voldrà anar-hi per escriure primer un article i després em sembla que fins i tot vol escriure un llibre sobre aquestes persones i té la seva pròpia trama, té, bueno, enamoraments i coses d'aquestes. Em va semblar un llibre commovedor, sí que és una mica nyonyo, però és veritat que no va a la llàgrima fàcil, si te la provoques perquè, jolín, el que va passar va ser terrible, però tampoc no és que... No, no em va semblar que fos un llibre d'aquells que ho endolcin i que et forcin, en plan, vinga va, toca posar-se molt trist. Ho presenten tot bastant tal com va ser i de fet li treuen ferro molt d'ells i crec que aquí és quan et fot un cop encara més fort. Quan ells intenten fer com que, bueno, és una cosa que ens va passar i ja està. I bueno, un llibre molt commovedor i m'encanta seguir emportant-me sorpreses amb llibres d'aquests que ningú s'imaginaria que jo em posi a llegir. I al final m'agraden. I fins aquí el wrap-up de desembre. Acabem amb les coses del 2023 i comencem el 2024. Ja he començat, òbviament, a llegir moltes cosetes perquè no tinc aturador. Recordeu que al febrer, si us interessa, juntament amb el Pux Bookshelf, organitzem el Febrer Gòtic, en el que us animem a llegir llibres de temàtica, doncs, gòtica. I aquest any ho hem estès a Folk Horror i
horror còsmic. Estarem fent publicacions a Instagram sobre, doncs, podeu trobar les de l'any passat, de què és la literatura gòtica, algunes recomanacions, i aquest any doncs, us explicarem també què és el folk horror, què és l'horror còsmic, farem altres recomanacions, i a més, com a novetat, hem plantejat una lectura conjunta d'un dels llibres que em van portar al risc, que són doncs, Els secrets de Hip House. És un llibre juvenil, que sí que és bastant llarguet, però jo crec que en passarem via fàcilment, i us podeu unir a llegir amb nosaltres aquest llibre durant el mes de febrer. La intenció és llegir unes 100 pàgines a la setmana i anar-les comentant per Telegram. Em faria molta il·lusió que us hi adheríssiu, o almenys que us animéssiu a llegir algun llibre d'aquestes temàtiques. Recordeu que no té per què ser terror. La literatura gòtica, doncs, hi trobem Cims borrascosos, Jane Eyre... No cal que llegiu de vampirs, no passa res, però tampoc no us faria mal, està molt guai. I ara m'he de posar nyonya i donar-vos les gràcies per estar amb mi un any més en aquest canal, per acompanyar-me, per comentar, per veure'm. I ens veiem en el proper vídeo. Apa-siau!